Hora moments amb el Dia Internacional de l'Amistat. Viu l'amistat, viu amb els amics, comparteix, truca'ls, ei, fes-li un WhatsApp, recorda't d'ell, perquè tens un amic. Com ens recorda aquesta cançó dels Gossos de Manresa. Necessites una mà si les coses no et roden bé. Tanca els ulls i pensa en mi, que prest jo seré aquí, com un raig de llum dins la teva foscor. Digues baix el meu nom i on se vulgui que estigui vindré de seguida a fer-te costat. Primavera, estiu o tardor, tot el que has de fer és dir. Els amics, com els gossos, i aquestes cançons fan la felicitat, però també poden fer la felicitat a través de Telegram, en el grup d'oients d'amics de Hola Moments.